l'Albert Colell, el Pau Sobirà i el Marc Sagués han vingut a posar ulleres a les diòptries de la història. Ells tres són els ulls de Clio. Avui tenim uns ulls de Clio especials, i és que habitualment m'acompanyen l'Albert, el Pau i Clio, però avui tenim aquí als estudis de Solsona FM el primer convidat de la nostra curta història. Per celebrar el nostre nou episodi ens acompanya un home que des de petit ja demostrava que no era un mes, que es desmarcava de la norma. De ben menut ja li agradava ser al centre d'atenció i portava de corcoll la seva família. I és que el nostre convidat tenia una febre que li pujava tan de pressa que es quedava en coma d'un moment a l'altre quan menys t'ho esperaves. Els seus pares van patir més d'un cop perquè no se'ls morís en braços. Els mesos van anar passant i el nostre convidat ja no tenia commocions febrils, però encara feia preocupar la seva família, perquè amb 2 anys menjava, caminava, cagava, es queixava, plorava, reia, però encara no parlava. El metge va tranquil·litzar la seva mare dient-li que si no parlava és que no tenia res a dir, i des que va començar a enraonar que no ha aturat i no para de parlar, i de coses a dir ja veureu que en té un munt i la majoria molt interessants. Moltes d'elles són sobre folklore i gegants, i és que així com molta canalla la nit de Reis ploren en obrir un regal i trobar-se una pilota de futbol o una samarreta del Barça, el nostre convidat plorava quan li regalaven un llibre de gegants d'edició exclusiva, i el primer que feien anar a visitar la seva iaia al cine era obrir el Regió 7 i retallar totes aquelles notícies relacionades amb el món geganter. Enginyer en edificació, màster en restauració de monuments, director del Museu Diocesà i Comarcal de Solsona, geganter d'honor de la ciutat, solsoní exiliat a Cardona per amor, cosí del presentador del millor programa de Solsona FM, expert en italià, autor del llibre Gegants, 600 anys de festa i tradició, això i molt més és el nostre convidat d'avui, Carles Freixes. Bon dia, com estàs? Bon dia, un plaer. He dit cap mentida en aquesta presentació? No, crec que no. Sí, expert en italià, no ho soc. Has pogut fer una demostració? No. La frase que més ve et surt, quina seria? No, deixem-ho córrer, millor que no. Albert, Pau, què tal? Hola, bon dia. N'esperant la mort. Què us ha sorprès? Albert, sempre estàs malament. No, estic bé, no et preocupeu. Estem millorant. Llavors, primer convidat que tenim, Carles Freixes, us sembla de nivell? Home, sí, contentíssim. No, eh? I tant. Llavors, jo proposo que cada convidat fem la mateixa pregunta. Carles, t'has de mullar aquí per començar, i és que quin fet històric desitjaries que no hagués passat mai, no val dir feixisme, nazisme, franquisme, i per què no hauries volgut que aquell fet passés? Ostres, jo hauria de dir, com a amant del patrimoni que sóc, és la Guerra Civil, el juliol del 36, perquè desgraciadament vam perdre el 90% del patrimoni de la nostra història. Recentment hauria de dir la Covid, evidentment, perquè jo crec que ha trencat molt les relacions socials i crec que ens costarà reprendre la vida que portàvem abans, no? I tu, Albert, què diries com a historiador? Jo no sabia com havies de fer aquesta pregunta. Mira, jo tampoc ho sabia. Quin episodi no hauria d'haver passat? Sí. Què diries? Què eliminaries? La derrota a les guerres carlines. Només la part de la derrota, dels carlins. Per tant, tu voldries que Carles V i la seva hauríem dinastia... Hauríem tingut antic règim fins a dia d'avui. Ens hauríem estalviat la Guerra Civil, perquè hauríem seguit manant els mateixos. Veus, mira, podeu coincidir aquí. El Marc i jo no estaríem d'acord perquè som descendents de Tristany i igual no seríem aquí. Ja. Ens haguéssim sigut, ja seríem a Madrid o alguna cosa d'aquestes. Potser hauríem prosperat molt més, Carles, i no estaríem a Solsona FM, sinó a la COPE. Estem millor a Solsona FM. Què, doncs, tirem el programa endavant? No, i la pregunta al Pau, és veritat. Què? Jo, quan es va inventar el batxillerat. Com es nota que està estudiant encara? Està patint. Molt bé, doncs, som-hi. Les coses d'antany. El Carles ens consta que és un fidel oient dels ulls de Clio, per tant, coneixes una mica l'estructura. Primer, l'Albert fa la seva xapa del tema que vol, que és l'origen d'aquest podcast, i llavors la resta fem una mica el que podem. Però avui serà més breu i la meva secció sembla més la premsa llegida amb binocles, perquè a partir de dues notícies... I està ben problemes, eh? A partir de dues notícies que he trobat, doncs trauré dos temes de debat, de temes que domina el Carles, que és museus i arquitectura, dos temes diferents. I comencem, doncs, pel primer tema, que és tema museus i el tema d'evolució d'obres d'art. A partir de la notícia, que és un tema recurrent de fa molt temps, però que últimament ha tornat a posar-se a la palestra, que és que l'UNESCO ha tret una resolució instant al British Museum a tornar els marbres del Partenó de Grècia. El British què? Jo sóc expert en anglès, veus, també. Doncs ha instat a tornar els marbres. Un dels arguments que posa és que són les pobres condicions en què aquests estan exposats en el propi Museu de Londres. I abans, però, ho comento breument, avui sí, com han arribat aquests marbres al Museu de Londres. Hi ha uns 15 panells que fan uns 75 metres dels 160 que faria el fris del Partenó i unes 17 escultures de marbre.
un edifici que va ser construït fa 2.500 anys. També es van endur altres escultures, com una cariàtide de l'Erecteon, també d'allà a l'Acròpolis, i s'anomenen marbres d'Elgin perquè van ser adquirits per aquest lord, un lord que es deia Lord Elgin, i sobretot aquesta paraula, adquirits. Era l'ambaixador britànic a l'Imperi Otomà. En aquella època Grècia estava sota l'Imperi Otomà i ell va negociar amb l'Imperi Otomà i va comprar aquests marbres. Tot i això, es veu que mai s'ha trobat el registre de compra en els arxius otomans i aquesta mica de polèmica. Això va ser el 1802, estem parlant de fa més de 200 anys. Llavors, el cas, com a anècdota, que durant el trasllat va naufragar el vaixell amb què els portaven, va xocar amb una costa i durant 3 anys tots aquests marbres van estar amb un naufragi i van tardar 3 anys a tornar-los a rescatar, tot i que es veu que no ho van poder rescatar tot al 100%. Que encara ara estan traient alguna cosa d'aquest naufragi. I com van acabar de ser una propietat del Lord, acabar el British? Doncs perquè després del naufragi el trasllat va ser molt més costós, va tenir un divorci també entremig, bancarrota i s'ho va vendre el British. És a dir, aquest senyor, propietat particular, ho ven al British. És a dir, que si no s'hagués separat, potser encara... No estaria a casa seva, perquè això ho tenia com a col·lecció particular. Llavors, ja des de la independència de Grècia, als anys 30 del segle XIX, s'ha reclamat el retorn d'aquestes obres, perquè ells ho consideren com unes relíquies. És a dir, ho posen al mateix nivell que Itàlia ha de tenir la Capella Sixtina a Itàlia, el Taj Mahal ha d'estar a l'Índia, i ells consideren, per exemple, això, que totes les coses del Partenó han d'estar al seu lloc. Però un dels arguments en contra, per exemple, que utilitzen els londinencs, la primera és aquesta, que està comprat, això, i l'altra és la manera com Grècia està tractant el seu patrimoni. I és que el tenen molt deixat i l'únic que sí que més o menys estan intentant arreglar és el Partenó amb uns criteris que es podrien discutir. Per exemple, hem ficat una capa de ciment immensa a l'entrada del Partenó. Amb l'excusa de per fer-ho més accessible a tothom, s'han carregat moltes restes simplement per poder-ho fer tot pla. Llavors, tu el debat que planteges aquí... El debat que es planteja és què s'ha de fer... Es pot traslladar a nivell macro, com el que estem fent ara, els marbres de Grècia han d'estar al British o a Atenes, però també a nivell local d'un retaule ha d'estar al Museu de Solsona o ha d'estar a la seva església. Clar, jo crec que és un debat que tampoc no té una resposta clara perquè cada cas és un cas diferent. Per exemple, el que comentem aquí és una cosa que està comprada, és una cosa que ha canviat de país, un cas més local, és una cosa que potser s'ha mogut uns quilòmetres i s'ha fet per criteris de conservació. I és un debat que sempre hi és, el tema aquest. No sé què ens pots aportar a tu, Carles. És un debat interessantíssim, eh? No l'acabaries. Jo crec que el primer que ha de primar és la conservació, això és claríssim. Per molt que sigui d'un lloc o d'un altre, si no pot estar ben conservat o el lloc original, és millor que s'extregui. També a vegades hem de posar-ho allò en dubte, no? Perquè què passa? Jo penso moltes coses, per exemple, que tenim al Museu a Solsona, si no s'haguessin extret en el seu moment a principi de segle d'algunes parròquies o d'altres llocs, segurament amb el pas de la Guerra Civil, precisament, s'haurien acabat de destruir. Per tant, sort que avui són a Solsona, perquè, o si no, als seus llocs originals, per exemple, ara penso en el frontal de Sagàs, avui en dia no estaria ni a Sagàs, ni a Solsona, ni enlloc, perquè s'hauria destruït, no? I jo penso que la necessitat és això, de fer bones polítiques de conservació i de restitució. Ara hi ha la gran sort de poder fer còpies magnífiques i que, per tant, en els llocs on és més difícil que es pugui conservar l'original, doncs s'hi aporti. Un gran exemple és el que s'ha fet a Taüll amb el videomapping que han fet a l'església, que és espectacular i que val molt la pena. Els originals són a Barcelona. Els catalans vam haver de vendre'ns una de les pintures per salvar-ho del patrimoni. De fet, les pintures de mur que estan als Estats Units, si no s'haguessin vengut aquelles i la Generalitat hagués dit compte, què passarà amb la resta de pintures que hi ha a la vall d'avui, si no s'haguessin vengut les primeres, doncs potser no haguessin estat tan amatents a conservar la resta. Per tant, primer conservació i després restitució en el cas de que es puguin tornar al lloc original. No? Sí. Seria aquest l'argument? Sí. Per exemple, el gran problema que hi ha ara és les pintures de la sala capitular de Sixena. Si han de tornar a Sixena. De fet, es van treure per la guerra i ara la qüestió és, imagina't, moure, traslladar de nou aquestes pintures murals que han estat arrencades, per tant, que han tingut un patiment molt bèstia, per dir-ho entre cometes, i tornar-les a portar en el seu lloc original. És molt complicat, és molt complex. És el mateix que en el cas dels marbres. Un trasllat que es va fer fa 200 anys amb vaixell, que va haver un naufragi, molts d'aquests marbres es van malmetre.
perquè amb el naufragi no ho transportaven tan curosament com podríem fer avui en dia. Així que si ho restituïssin, potser es faria més cures, però tot i això, dubto que tornessin completament intactes, i a part que no sé fins a quin punt Atenes o Grècia està preparada per poder acollir tot això. I també que això sovint no es fa, per exemple, Atenes segurament no reclama per romanticisme, també per un tema econòmic, de treure més turisme. No és tant un valor sentimental, que també hi és, però segurament també és un, com més patrimoni tingui, més gent en vindrà, més turisme tindrà, segurament. La diferència entre l'espoli i el que és una compra, perquè si hem de retornar totes les coses que es van comprar, no acabaríem, perquè els criteris de conservació de patrimoni han anat canviant molt al llarg dels segles, amb els anys, no? Els últims 100 anys, i llavors moltes coses que es van comprar en el seu moment, si s'haguessin de retornar, costaria molt. Clar, però sí que hi ha obres que, tretes de context, perden una mica de sentit, no? I aquí deu ser l'altre debat de deixar-les al lloc original. Totalment, sí. Clar. Quan una peça l'arranques de l'arrel del lloc on és, hi ha gent que ve al museu i es pensa que Pedret prové d'una gran ciutat o d'un lloc poblat, i Pedret està isolat al mig del no-re, no? O podríem dir que a l'època medieval era una autopista, però no hi havia una gran ciutat al costat. I tu, com a director d'un museu local del Solsonès i de la seva diòcesi, el director més jove de Catalunya, en aquest cas que ho comentàvem fora de micros abans, quan sents que hi ha gent que defensa que hi ha obres del museu de Solsona o de Vic que han d'estar al MNAC per fer un gran museu català, què els dius? Ah, no, MNAC segur que no. No. Jo crec que hi ha d'haver museus territorials. El territori s'ha de vertebrar d'aquesta manera i el patrimoni no pot estar concentrat a Barcelona. De fet, això s'han vist, si és... No es concentrar tot en un museu també és dolent, perquè si hi ha un problema, hi ha un incendi, hi ha una devastació i tot està concentrat en un mateix lloc, això et pot provocar molts problemes. Però certament s'han de vertebrar el territori. No hi pot haver un museu a cada poble, perquè són institucions difícils de mantenir també, no? Passem als berguedans o als cardonins, que diuen, és que teniu tot lo nostre, ho teniu a Solsona. Bé, jo crec que el que hem de fer és que la gent de Berga se senti seu al Museu de Solsona i la gent de Cardona se senti seu al Museu de Solsona. I com es pot fer això? Doncs de moltes maneres, amb el retorn, amb com dèiem, còpies, o fent activitats conjuntes. Per exemple, amb Berga l'any 2016 vam fer una exposició que va tenir seu a Solsona i seu a Berga, i d'aquesta manera fas un retorn, però bé, hi ha moltes més maneres, no? I segurament tampoc es té en valor el patrimoni que hi ha als museus de regionals o locals, com seria el de Solsona. Es té com molt desconeixement general, no? M'agradaria algun dia fer una enquesta de quanta gent de Solsona fa que no ha estat al museu els últims 10 anys. O et trobes gent de Solsona que... Però jo crec que si parlessis amb gent de la generació del Marc, la meva o del Pau, dirien si l'última vegada va ser amb l'escola als 12 anys. És a dir, que fora d'anar-hi amb l'escola no hi han tornat. I com que a vegades anem, quan viatgem i ens anem a altres llocs d'Europa, llavors sí, que queda molt bé que tots visitem museus, però sí. En canvi els museus de la vora ens semblen, doncs, bueno... De museu... poca qualitat, sempre. Exacte. Hi ha aquesta sensació. Bueno, el Museu de Solsona és espectacular. No està malament que ho digui jo, però és molt espectacular si ho compares amb altres museus d'àmbit local o així comarcal de molts llocs de Catalunya o d'altres llocs de la península Ibèrica, no? Llavors, a vegades, com que ho hem vist sempre a casa o... Allò que diem, ostres, és que Solsona és molt maca, però per nosaltres Solsona, bueno, és la de sempre, no? Però ha de venir algú de fora per dir-te, tu, que això, que ho teniu molt ben cuidat, no? Doncs una mica passa el mateix amb el museu. Dius, ostres, val molt la pena, però aquí estem molt acostumats a veure-ho sempre, no? Clar, clar, clar. I us trobeu gent que ve de molt lluny per visitar el Museu de Solsona? Vull dir, hi ha gent de fora que valore molt més el que tenim que no pas nosaltres? I tant, i tant. Tenim grups de japonesos que venen anualment a veure... L'Uran. De fet, hi ha una família molt solsonina que van venir i es van quedar a Solsona arrel de l'Uran de Pedret, no? Sí. Per tant, doncs sí, tenim... Hi ha molt públic estranger que fa una visita per Catalunya, va a Barcelona i ve expressament a Solsona per veure Pedret i el conjunt de romànic. De fet, podríem dir que a Catalunya hi ha tres museus de romànic que s'ha de visitar, que és el MNAC, Vic i Solsona. I llavors no hi ha molts... A França no es conserva tant patrimoni romànic, elements litúrgics, mobiliari, com es conserva aquí. Aquí, de fet, va haver una exposició molt interessant a Vic, que es diu Nord-Sud, que explicava la importància del romànic que es conserva a Noruega i a Catalunya, perquè són dels pocs llocs on s'ha conservat aquest moment arquitectònic i artístic. Potser ens falta màrqueting, o què? Potser sí, potser sí. Saber-nos vendre. Sí. Però si que des de Solsona esteu apropant el museu a la gent jove i altres franges d'edats amb concerts, conferències, això, aquest pas l'esteu fent, no? Exacte. Potser falta tirar una mica més enllà perquè gent de la nostra edat vagi al museu? Sí,
és complicat, potser és això, que quan vas a fora visites molt i potser hi ha molta gent, molts estrangers, que quan venen aquí visiten el nostre, però en canvi el museu del seu, potser de la seva ciutat, poble no hi han anat. No el coneixen, exacte. Molt interessant. Tu, com a màster en museus, vols dir alguna exacte. Cosa? No, jo coincideixo amb ell. Vull dir, jo, quan vaig arribar al màster, hi havia molts professors que deien, hòstia, Solsona, bon museu. O la carrera d'història, el profe d'arqueologia, hòstia, hi ha el museu, teniu una col·lecció d'arqueologia molt bona. Tothom sempre t'ho recalca i tu dius a un amic i diu, ah, no, sí, hi ha quatre pedres, hi ha quatre coses. Hòstia, com l'estima que el museu és una... La paraula museu ja porta sí, avorriment a sobre, sí, afegit, no, oi que sí? Tira avorriment quan és el del teu poble o és proper, perquè... Quants amics teus que no han entrat al museu d'aquí Solsona, després veus una story que allà han anat l'Obre. A aquell nou museu que han inaugurat a Barcelona. El Moco. El Moco, sí, sí. A fer quatre fotos i jo pensant, ah, si tu fotos, no has anat mai fotos. A cap museu cap vegada, saps? Aquell, com que és fotogènic, està de moda, aquell sí que tira. O van a un altre país i visiten un museu. O sigui, estic segur que el museu de Solsona, la mateixa col·lecció i tot, estigués a una altra població d'un altre país i algú dels nostres amics viatgés a aquest lloc, aniria a treure el cap a X Museu. Ja no ho varien tant. També es posa en valor el que tenim. Sí, és el que s'ha d'anar... Sí. Som-hi, doncs. La premsa llegida amb binocles. Ja hem dit que el Carles és moltes coses, moltíssimes, expert en italià, director del museu que ho hem parlat ara, i també és un geganter de cap a peus, geganter d'honor, de Solsona, ets? Sí. Això què comporta, ser geganter d'honor? No, no res. Que tens l'honor de ser geganter d'honor. De ser-ho i un plaer que ens ho fessin a tres, bueno, juntament amb l'Albert Fontelles, perquè som rates de biblioteca que ens agrada recercar sobre la nostra festa i que és això, donar una mica més de, si pot ser, del nostre temps a la festa que tant estimem. Clar, la secció en general es parla d'un titular que ens aporta una lliçó històrica al darrere. I en lloc d'un titular avui volíem parlar del llibre del Carles, que és Gegants, 600 anys de tradició. Festa i tradició. Exacte. Per tant, hem portat l'autor aquí directament per entrevistar-lo, em sembla. Més periodístic que això, no hi ha res. On podem comprar aquest llibre, Carles? A totes les llibreries. Tot i al museu, també. Comprar cap a casa. Llavors, per algú que no sàpigui i no hagi vist mai un gegant, què és un gegant? Un gegant és un titella. En el fons és un titella a grans dimensions, a gran escala, no? L'únic que aquí tenim una manera d'entendre els gegants, doncs això, que fa... 6 segles que funcionen d'una manera i que ens provenen d'època medieval i que arriben als nostres dies i que al llarg dels segles han anat tenint diferents funcions, podríem dir, socials. No? Al principi, per què neixen els gegants? Els gegants neixen a casa nostra, els vinculem a la processó de Corpus, especialment amb tres representacions bíbliques. La processó del Corpus sortia en el que són els entremesos, el que ara entenem com a gegants i bestiari, que era una manera per alliçonar o tenien funcions moralitzants. Per exemple, s'explicava doncs, la història del Sant Miquel i el drac, no? O Sant Jordi i el drac, més ben dit. Doncs van sortir el drac i d'aquí prové el drac. Com uns teatres. Com una uns mena teatres. De teatre popular, teatre exacte, de carrer. Exacte. I els gegants eren en tres moments. Hi havia l'escena de David i Goliat, Sant Cristòfol i Samsó. I aquí ens ha quedat l'escena de David i Goliat i Sant Cristòfol. Samsó, si anéssim cap a la banda d'Alemanya, trobaríem el gegant Samsó, que encara es funciona com a gegant. Per tant, hi estàs dient que els gegants no només són catalans. No, hi ha gegants arreu del món, de diferents arrels, evidentment, però en trobaries a tots els continents. Evidentment, a Sud-amèrica, molt vinculat a l'entrada espanyola allà i amb les processons del Corpus, però a mi m'encanta, i el llibre en parlem un, que és a Japó, que és el Yogorodon, que és un gegant que només munten un cop a l'any, que el munten a dins d'un temple... i que surt perquè representa un guerrer que van matar en una guerra. Bé, llegiu el llibre i acabarem d'explicar la història. De fet, això que hi ha gegants arreu del món, a Bèlgica també és patrimoni de la humanitat, el fet geganter. I tant. I allà tenen gegants, però gegants, gegants, que els han de portar com 10 persones, potser. Són gegants immensos de 6 o 7 metres. Que a mi, una cosa, no sé si ja la pregunteu, però com és que hi ha llocs que se sàpiga mantenir tan bé i altres no tant? Perquè sí que és una cosa que en teoria hi era bastant a tot arreu, però molts llocs ha acabat desapareixent. Sí, la tradició gegantera ha canviat. Aquí Solsona la tenim entesa d'una manera que podríem dir, no sé si seria l'expressió més correcta, però la forma tradicional, però sí que certament que amb la represa de la democràcia als anys 70, doncs hi va haver aquest boom que va vincular els gegants amb un tema més associatiu. I llavors es deslliguen de la religió. Sí, certament. O no tant de la religió, sinó de la festa del propi poble. Més en el sentit d'anem a fer una colla gegantera, trobades de gegants... I anem a representar el nostre poble a diferents ciutats i no ens vinculeu una festa. Clar, nosaltres aquí els gegants, allò que diem, és que són molt tradicionals i només surten per Corpus la festa major i el carnaval,
Doncs per què? Perquè estan molt vinculats a una festa. I aquesta és la gràcia. Per exemple, a Ath, a Bèlgica, com molt bé deia l'Albert, només els munten el tercer diumenge d'agost. I els munten, per aquella festa surten i els tornen a desmuntar, perquè els gegants surten quan és festa, realment. No? I això, els solsonins encara tenim aquesta essència. No veiem els gegants cada dos per tres i també ens agrada, ostres, quan veus el gegant al carrer, què passa, no? Sí, hi ha gent que es queixa, dius que els veiem massa, els gegants, eh? Surten massa. Sí. Solsona parla massa dels gegants. Va, parlar-ne sí, però sortir, no surten clar, tant, sí. Surten quan toque. Sí, sí, totes les festes, eh? Té carnaval, festa major, corpus, hi ha gent són que diferents. Es queixa. Bueno, tres festes ja, sí. Hi ha gent que s'ha L'Albert deia una cosa molt interessant, que deia això de que eren gegants, molt gegants, i jo penso que els gegants evolucionen, i és com allò Darwin, no? I que els gegants s'emmotllen a les poblacions. A Bèlgica, que els carrers són més amples, els gegants són molt més grans. En canvi, aquí a Solsona, doncs, tenen la proporció de... dels carrers. Els gegants de Barcelona i els del Pi, aquests de la ciutat de Barcelona, són molt més alts perquè Barcelona és, molt més, és més gran. Més i en ample, canvi, més... si veiguessis poblacions més petites, doncs els gegants... Més diminuts, sí, sí. Que llavors també al llibre expliqueu que, tot i que els gegants neixin des del poder, el poder els acabi prohibint a vegades. Això també és molt curiós. Això m'encanta. És divertidíssim. Les prohibicions, o sigui, el mateix poder que posa els gegants especialment tant a l'església com al poder civil, perquè quan arribava un rei a una ciutat també es treien els entremesos, no? Llavors què passa? Hi ha dos grans prohibicions. Trento no acaba prohibint els gegants, clar, però... prohibeix les representacions a dintre les esglésies. Dins les esglésies, exacte. I el que es vol fer és una mica separar el que és la part més religiosa de totes aquestes entremesos que s'hi han anat posant una mica com per farcir la processó. Però és molt interessant perquè una cosa que fan ells mateixos per donar-li empenta, doncs l'acaben separant. I després sí que hi ha la gran separació, que és amb Carles III, que fa un ordre que prohibeix que surtin els gegants a la processó del Corpus. I que això, aquí ho desmentim una mica en el llibre, perquè si llegiu moltes coses sobre gegants, explica que aquestes prohibicions es van seguir allò al peu de la lletra. I quan cerques i busques la documentació, doncs no és ben veritat. Sí que és veritat que alguns llocs van desaparèixer de les anotacions municipals, però tenien tanta força els gegants que tothom feia la viu-viu, i llavors doncs, potser els comptes municipals doncs, ho maquillaven, o sortien per una festa que no hagués de pagar l'Ajuntament i no s'hagués de posar amb competència amb la casa del rei, no? Que és els qui dictava aquestes normatives, aquestes sancions, però és veritat que van desaparèixer, o almenys de la documentació. Però és molt interessant que, malgrat els intents del poder de suprimir els gegants i el bestiari, doncs no ho han aconseguit. Sí que és veritat que passa que a Catalunya sí que s'ha mantingut més els gegants i el bestiari, però, per exemple, la resta d'Espanya han quedat gegants en llocs molt concrets, quan era una cosa, hi havia gegants a Sevilla, hi havia bestiari, i això passa el mateix, o sigui, a Espanya va conservar, o sigui, van seguir molt més aquestes sancions que no pas els catalans i també els valencians, que vam passar una mica més del que deia... I potser fins a cert punt es va prioritzar més un altre tipus, per exemple, Setmana Santa, Andalusia, potser es va prioritzar fer una festa més gran o més viscuda allà. Sí, però la Setmana Santa no s'ha prohibit mai res. Ja. En canvi, amb els gegants i el bestiari sí que hi ha hagut prohibicions. Llavors, també ara cada poble tenim els nostres gegants, o la majoria tenim els gegants propis, però sí que expliqueu al llibre també que a vegades hi havia gent que en el passat tenia els gegants guardats al graig i els llogava a Solsona, a Cardona, a Lleida, i anaven a ballar els mateixos gegants a diferents pobles, i hi havia gent que llogava els seus gegants, no? Exacte. Especialment en època barroca, què passava? Doncs quan s'inaugurava allò, l'arribada d'algun pont, o la nova capella que s'havia ampliat, l'església parroquial, doncs, si no tenien gegants al poble, doncs s'anaven a buscar en algun lloc i es portaven, o l'ermita de no sé on, doncs es portaven. I aquest fet d'anar a contractar gegants va passar que finalment varen sortir a Barcelona cases especialitzades en el lloguer de gegants, i llavors tenien gegants i per Corpus doncs els llogaven, o per la festa major llogaven. Sí, hi ha el lloguer de cotxes ara, sí, llavors... Exacte, i el cas més interessant, o que expliquem, és el cas dels gegants que ara hi ha a Súria, que són els gegants que a principi de segle estan a Sabadell i que és una casa que els van llogant. I què passa? Que finalment acaben espetegant a la piscina de Manresa, als anys 70, si no recordo malament, i servien per anunciar doncs, el ball i els actes que feien els trens pel passeig de Manresa, anunciant doncs, aquesta nit hi haurà el Marc Anglerill, no? O una cosa així. I finalment, un dia a Súria, van voler comprar unes cadires a la piscina, que es venien unes cadires i van dir, escolta, us venem les cadires i dos gegants. I sí, sí, i arrel d'això, Súria té uns gegants centenaris que no sap ben bé
d'on han sortit, no? No estan lligats al poble, en aquest cas. Exacte. Ara sí, eh? Ara els senten molt seus, però inicialment eren gegants centenaris, però vinguts de nou. Bé, i això també té certa relació amb el simple fet de l'ofici de geganter, que els geganters cobraven. Mm-hmm. I sí, tant. Es podien arribar a relacionar les dues coses. Sí. Vull dir, abans de l'aparició de colles geganteres, agrupació de geganters, el geganter era un ofici més de... I tot ho guanyar és un sobresou a base de portar gegants. Exacte, sí, sí. Hi ha gent que fins i tot explica alguns... Això no s'acaba de demostrar, que en algun lloc deien que fins i tot era per sota pena de presó, que algú no podia portar el drac o el bestiari, o al revés, si hi havia algun presoner, doncs... Bueno, eren feines mal pagades, mal vistes, doncs, que el presoner de turno que tenim... Que carregui uns quilos. Exacte. Llavors també, ara els gegants... Clar, són un element tradicional i la tradició sempre xoca amb un present que evoluciona. La tradició tendeix a estar estancada perquè és una cosa doncs, del passat. Com gestionen els gegants aquesta evolució de la societat amb un element que és més fixe? Bueno, gegants fa... Bueno, el 2024 farà 600 anys de la primera referència. Va, han anat evolucionant. Jo crec que el que no pot ser és que ens vingui imposat de fora. Els gegants han d'evolucionar com el poble vol que evolucioni. Els de Solsona d'una manera, però... Per tant, no hem d'estar en contra del canvi al món dels gegants. No, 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 tot el contrari. Però hem de saber mantenir una tradició, però si el poble la vol mantenir. És a dir, per això a vegades m'agrada parlar més de tradició que no pas de folklore. El folklore sembla una cosa posada allà en un teatre i que la gent s'ho mira, no? No? La festa és viva. Participativa. Exacte. I jo crec que la festa és això, i ha de ser el que la gent vulgui, perquè si no hi ha gent a darrere d'un gegant, no té sentit. I tu cap on creus que poden anar evolucionant els gegants en aquest sentit, a Solsona mateix? Quin canvi pot haver més endavant? Ostres, ho desconec totalment. Clar, hi ha molta empenta a Solsona amb el món dels gegants, no? Jo crec que el que sí que és veritat que hem de ser, no hem de voler copiar el que fan a la vora, perquè, per exemple, és que els gegants de Solsona no surten mai de Solsona, no? Però és que sí. Però els de Berga no surten de Berga. Exacte. I els d'Olot no surten d'Olot. I ens agrada mantenir, jo crec que és una essència molt bonica de mantenir, i ens fa diferent de la resta de gegants, perquè de gegants és això. Des dels anys 70 no hi ha poble que no en tingui. I, en canvi, hi ha gent que puja a veure Solsona els gegants perquè sap que és una tradició històrica, que s'ha mantingut aquestes festes amb caràcter, i això és el que fa gràcia. Perquè tothom, no sé si la comparació és odiosa, però perquè tothom va a Verges a veure la dansa de la mort? Doncs, ostres, perquè ningú, quan tothom havia suprimit la dansa de la mort perquè doncs, estava, entre cometes, passada de moda, doncs Verges va dir, nosaltres fem la nostra, no? Per tant, els gegants són elements que tenen present i futur i que són útils i que tenen una funció a la societat. Sí. I tant, i tant. Tu volies parlar d'uns gegants en concret, oi? Doncs què en fem dels gegants de Linyola? Això pels espectadors que potser sí, no sàpiguin res. Sí, corre el rumor, diu la llegenda, Vox Populi, que els gegants de Solsona, que en teoria es van cremar la Guerra Civil, doncs que la parella de gegants joves no s'hauria cremat al 100%, s'haurien mig salvat, uh-huh. I en un estat bastant degradat haurien acabat no sé com a Linyola. I que... Hi ha fotos d'adones que realment s'assemblen molt. Els gegants de Linyola presentaven diverses cremades, diversos desperfectes. Per tant, què s'ha de fer? També és tenint en compte que ja a Linyola no els cuiden gaire. No gaire, però bueno. No els cuiden com els cuidaríem a Solsona. Exacte, bueno, no, són uns més. Ara podríem doblar la voltereta i dir com els marbres del Partenó, no? A veure què hem de fer, no? Els hem de reclamar. El patrimoni espoliat. Ostres, és molt interessant aquest tema. A veure, Linyola... A Linyola no tenen tradició gegantera. A Linyola, després de la guerra, tenen uns gegants centenaris, també una mica això, i no són llogats, no? Els hi apareixen després de la guerra uns gegants i les fotografies que tenen, doncs, uns gegants mal vestits, i no, la gent no els recorda, no hi ha una tradició gegantera com tenim a Solsona. Què passa a Solsona? A Solsona l'any 36 els gegants es guardaven al Cambril, però no es cremen, perquè això ho trobem per documentació, els gegants, el 36, al Cambril s'hi volia fer una biblioteca popular, i, per tant, es va preservar molt bé la capella del claustre. Per tant, passen la guerra i passa que l'any 39 hi ha un incendi amb la retirada de les tropes republicanes a Cal Reig, a la Farinera, i passa, desgraciadament, el foc travessa la catedral i crema el lloc on hi havia els gegants. O sigui, és una de casualitat que es van cremar. Sí, sí. També si mireu fotos dels gegants antics de Solsona, la geganta vella, sort que es va cremar, no? Però, ho he sentit dir a turistes, ara... Jo no ho he dit a la meva boca, ho he sentit dir a turistes al quart. No, ja tens el titular, Marc. Ja n'hi ha que no ho diuen mai, això. No, i és veritat que trobem la documentació que ens volen fer els gegants als anys, l'any 39, que diuen, bueno, si es pot salvar el gegant o no sé què, i dius, ostres, què va passar amb aquests gegants? Certament hi han sospites que potser... alguna cosa va marxar d'aquí a Solsona, a part dels gegants, i els gegants... I no va tornar com la Tat, eh? I no va tornar com... Exacte, exacte, que se'n va anar a Vic, no? Doncs
Bueno, que els cuidin, no? Que els cuidin i que un dia, si volem fer una exposició, que ens els deixin. Exacte. Sí. Per tant, compreu el llibre Gegants 600 anys de festa i tradició. Tot i que la portada, què hem de dir? Hem... Ostres, sí, demano perdó. No surten els gegants de Solsona. Que mireu, soc molt fan de la Patum, ja, una cosa però, de fer o l'altra. Però estem a Solsona. Que ha estat consens entre els dos autors? Això ha sigut consens entre els dos autors. Cal dir que no he dit que aquest llibre l'escric amb en Jan Grau, que és un molt bon amic, que fa 25 anys ja va escriure un llibre semblant a aquest, que és Gegants, que és explicar això, posar blanc sobre negre la tradició gegantera a Catalunya, i amb el Jan vam agafar-nos aquesta idea perquè aquest ja estava descatalogat, i vam dir, home, jo a la portada hi poso els gegants de Solsona, i ell diu, bueno, però és que jo hi posaria els de Badalona o Terrassa. Els de Badalona, què? No, són centenaris. No ens anem a posar en Badalona, que ja la vam cagar un dia. Ah, ja, bueno. Tenim ullets de Badalona. Potser ja no els tenim. Ja, ja no. Ai, doncs, ell és de Badalona, bueno, és fill de Terrassa, i vam dir, home, i estàvem entre Olot i Berga, i bueno, al final, doncs vam triar Berga, perquè realment, bromes a part, home, aquí es veu que la tradició és viva, es veu els gegants i la gent que els sent seus, no? I això crec que és important. Que els Olot també se'ls estimen molt, eh? Berga com a punt equidistant i tirem la pilota endavant, no? Sí, exacte. Doncs sí. Un lloc que hi anem tots per Patum, no? Que sí, sí, bueno. Sí, sí. I ara que ja hem escalfat, si et sembla, et posem unes quantes preguntes. Ai, vinga. Sortint de dubtes. Segurament el Carles, quan va decidir aparellar-se amb qui s'ha aparellat, va tenir dubtes, perquè té el cor a Solsona, però la casa a Cardona. Soc un solsoní, perquè això no m'ho traurà mai ningú, que dorm a Cardona. Deixem-ho així? Només hi dorms. Només hi dorm. I estic algunes estones. I el Pau té unes preguntes preparades d'aquesta dualitat Solsona-Cardona, no? Aquest pica històric. Sí, quina sí, por, sí. Quina por. Fa uns dies vam parlar de... Vam fer un concurs que es deia Quin bisbe... Sí. I havíeu de continuar, no? Doncs avui és quin municipi, però només parlem de dos. Parlem de Solsona i Cardona. Per tant, 50% serà això, eh? Vinga. Per tant, aquestes dues opcions són sempre les opcions de la pregunta. També hi ha una tercera opció, és a dir, demanaré sobretot nombres. Preguntes relacionades amb nombres. Estupendo. Per tant, pot ser que sigui per igual, també. És a dir, hi ha tres respostes possibles. Ah, l'eix de la quiniela, no? Exacte. El que passa que avui sou tres, per tant jo tinc aquí una pantalla amb un sorteig entre vosaltres dos i el Carles jugarà amb qui... Però podem jugar com un equip, si vols, l'Albert i jo. Sí, home. No, perquè després em tornareu a empatar. Ah, és veritat. Sí, on ha de guanyar. Foli, foli. Sortejo, eh? Endavant. Amb l'Albert. Ui. Doncs fem endavant, la primera... Sí, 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 comencem amb la primera endavant. Pregunta. Quin municipi organitza més fires al llarg de l'any? Però això què és? Han de picar de mans o com funciona? El ja, primer que digui... No, l'Albert, no. Ah, vale. Jugueu junts i tu, Marc, no. Ah, jo feia de comentarista. No, jo crec que Solsona se'n fa bastantes. Jo crec que sí, som la ciutat amb més fires del... Vull dir, més gegants i més fires del món. Abans se'n feia una cada mes, ara ja no s'ha arribat a tal extrem, però... Déu-n'hi-do. Sí, 4 o 5 més fan. Anem pel camí. Solsona. Què dius? No fan la de l'emprenedoria per allà. Se'n fan per igual. Per igual? Per igual. És aquesta la... Quantes? 5? 6? 4. 4? Ah, 4. Res com la Fira de Sant Isidre, eh? Exacte, a Cardona no la tenen. No, hem de recuperar alguna. Doncs ara per tu, Marc. Ah, jo també jugo ara. Sí, ells dos representa que juguen junts. I tu jugues per separat. Ah! Perquè si jugues, no. Pensaves que canviaria cada pregunta? Jo pensava que ja no jugava. T'imagines? Imagina't el que no ho he entès. Val, molt bé, molt bé. Així estic content que hagueu fallat, hosti. Va, doncs ja que parlàvem de gegants, quin municipi té més gegants i nans? Solsona o Cardona? Oh, i aquesta cara, Carles. No li fiquis aquesta cara, Carles. Jo diria Solsona de sobres. I aquesta cara, Carles. Perquè en tenen molts, també, Cardona. Quan és festa major, sí, sí, que el deixen allà a l'Ajuntament... Sí, la gràcia és que Cardona no té gegants de ciutat. Bueno, Solsona tampoc, si ho mires legalment, no?, entre cometes. Però és veritat que Cardona són dels barris. Cada barri té els seus gegants i centenaris, alguns, eh? Però molts no són del Toni Mujal, són recents. Sí, n'hi ha molts recents, però clar, els gegants del carrer Major són del segle XIX, els de la Fira també de principi de segle XX. Vull dir, sí, tenim sí. Xifres, Pau, de comparació entre Solsona i Cardona? He trobat Cardona més de 30 i aquí més de 30 són només de Carnaval. Clar, imagina't. Però déu-n'hi-do, Cardona, sí. Més de 30. Sí, clar, sí. Cardona pensa que estan en hores baixes, són menys la meitat que Solsona, són 5.000 habitants i nosaltres anem pels 10.000, no? Sí, sí.
Doncs, següent pregunta. Torna a ser per vosaltres dos, eh? Espavileu, eh? Parlem de Nadal. Xulo, sempre. Cardona i Solsona fan pastorets, sí. Versions diferents, però al llarg dels últims anys, qui ha organitzat més funcions de pastorets per any? Solsona o Cardona? Més quantitat de dies. Qui l'ha de respondre, tu, jo? Els dos. Parleu-ho. Vale. Cardona no fa més sessions. Jo crec que Cardona. A més, Solsona sempre fem dos Solsona o tres. Solsona va fer aquest any, sí. Sí, un no, any van parar. No. Aquest any no. Aquest any no n'han fet, per això. No, per això jo crec que... Ha pel Covid. Clar, si sumem els darrers anys, jo diria que... A Cardona n'han fet. I em sembla que Cardona, quan acabem Solsona, encara és... que cap de setmana encara els fan a Cardona, i anem. Cal dir que no serveixi de precedent. Cardona, la música és molt bona. Això és un... I els actors? Els... És que no són els del Folky Torres, i llavors després d'això ja no m'interessa res. Correcte. És que el text del... No pilles res. Escoltes la música. És per tant, dieu Cardona? Dieu Cardona. I és Cardona. Sí. Un a un. I anem per l'última. Sempre parlem de visites guiades, a vegades per bé i a vegades per malament. Sí, I l'última pregunta és quin dels dos municipis n'ofereix més? Més tipus. Visites guiades. Sí, més... Sí, municipi de Solsona, Com? Municipi de Solsona contra Solsona municipi de Cardona. Exacte, sí, sí. Tu què? Tu tens alguna resposta clara? No, però has de respondre això. No, però tu tens una resposta clara o no? La tens. Jo diria Cardona. Clar, Solsona... És correcte, sí, sí. No solsonès, però Solsona en si... Exacte. Quantes n'hi ha? Mira, les tinc aquí obertes. Cardona són 6, Solsona... Quines ofereix Cardona? Uf, a veure. Parc Cultural de la Muntanya de la Sal, Castell de Cardona, Centre Històric i tres teatralitzades. Vamos. Déu-n'hi-do. Així és. I aquí per tant, tenim ja està, no? El concurs d'avui. Estàs molt content, eh? Molt bé, Marc, molt bé. Que ens hem confiat amb les fires. Ha morit el micro, si vols. Oi que sí? Bueno, Solsona FM, reivindiquem una millora de les qualitats. Dins Gisbert, si ens estàs escoltant. Ara hem de compartir micro, si xerren molt juntets els dos. Acabem sempre, Carles, amb les recomanacions. Recomanem el teu llibre. Evidentment. Fantàstic, sí, no? Fantàstic. Compreu-lo. Ja ha passat Sant Jordi, però compreu-lo igualment. I després si llegiu... Reivindiquem no, ja comprar cosa. Llibres més enllà de Sant Jordi, sí. No? Sí, exacte, sempre. Un llibre sempre és un bon regal. O sigui, no et pot falcar el llit, també, molt bé. També. És primet. És a més. A més, són capítols que es poden llegir allò independents, que no cal agafar-lo d'una tirada. A casa teva se l'han llegit? Suposo que sí, no? L'Eulàlia no. Perquè no té temps, pobra. Tens alguna recomanació, Carles? Que... Jo us volia recomanar, evidentment, que vingueu al museu, perquè i el sentiu com a casa, que jo sempre ho dic, que el museu és de tots i que val la pena que el reivindiquem. I he pensat una exposició que hi ha a Barcelona, que és sobre un solsoní, que és l'Adolf Mas, que es diu Adolf Mas als ulls de Barcelona, que està és fins al 8 de maig a la Fundació Mafre. Penso que els solsonins hem de reivindicar-nos una mica més, i la figura d'Adolf Mas, que va fer tant per la conservació patrimonial a casa nostra, doncs que l'anem a veure, encara que sigui ulls de Barcelona, doncs que hi tragueu el cap, que val molt la pena. I tu, Pau, què? Què ens portes? Està un edifici important. Oh, tant, és la Casa Ametller. Casa Ametller, la Fundació Mas. És un personatge que, tot i ser solsoní, aquí Solsona, tampoc mai no se n'ha fet gaire... Bé, clar, tampoc, em sembla que tampoc no va viure molt temps aquí. És a dir, ja ho diuen, ningú és profeta a la seva terra. Aquí no és gaire valorat, la veritat. Pau, tu què ens portes, a veure? Doncs jo porto que fa uns dies van sortir a la venda les entrades d'un nou musical a Solsona, que és Les bèsties reposen fora de casa, de l'Arnau Avilla. Que potser hi participes. Potser sí. L'última vegada que vaig voler recomanar una obra de teatre la vam suspendre. Ja. I he pensat, va, torna-ho a provar. Aquesta vegada no passarà, esperem. Al maig? Els dos últims caps de setmana de maig. I les entrades estan venent ràpid. Una breu sinopsi de l'argument, podríem dir. Tres germans que es perden al bosc i es troben uns éssers per allà. Són els tres que apareixen a la portada. Són els tres porquets. No ben bé. I tu, company, què? No, digues tu primer, que estic mirant. Jo el que porto... Tu no saps què portes, encara. Jo avui no... Jo el que porto és l'Instagram del Museu Diocesà i Comarcal de Solsona. Molt bé. És un Instagram, no sé, @museusolsona. Museu Solsona. @museusolsona. Pengen molt contingut tant de festes, de tradicions, d'obres d'art molt interessant. Per la Setmana Santa van penjar un contingut també molt curiós. En citen a vegades i, per tant, fem aquest feedback. I sí que també és una forma d'apropar el museu a generacions més joves com és la nostra. I tu? Doncs també recomano el Museu de Solsona.
Jo hi vaig estar una temporadeta breu i vaig estar molt ben acollit, m'hi vaig trobar molt bé. Molt malament. I també recomanaré el Museu d'Història de Catalunya, que és l'altre museu que em va acollir quan vaig fer les pràctiques. Per tant, us recomano aquests dos museus, sobretot el d'Història de Catalunya, perquè ara no sé a quina fase passen, però està en procés de remodelació, almenys una de les plantes ja està remodelada, i segurament que ja no és el mateix museu que recordeu de quan hi vau anar amb l'escola quan éreu petits, que ja havia quedat una mica antiquades moltes de les coses, ja s'ha modernitzat bastant i a mi m'agrada molt estar allà, i per tant us recomano que si aneu a Barcelona aneu a visitar l'exposició d'Adolf Mas i al Museu d'Història de Catalunya. I em podeu visitar a mi també, que hi estic per allà. No aneu al Moco, aneu a veure coses que valen la pena. Perquè també. El Moco al cap i a la fi que hi ha d'art. És a dir, són tot em sembla que coses de recreacions i coses més fotogèniques, sense cap tipus de discurs ni res, a buscar les fotos coses d'Instagram. A veure, amb aquest nom no hi pot haver res de bo. Aneu al Museu d'Història i etiquetar el Museu d'Història, que val la pena, no? També. I fins aquí els ulls de Clio, Carles, què? Com t'has sentit? Molt bé, sí? Com a casa. Podem convidar algú més? I tant que sí. Podràs tornar-te algun dia. Sí, cal dir, Carles, que se t'havia convidat prèviament a un programa que no vas venir. Bueno. Ho ha fet avui, ho ha fet. Ho he fet avui. Però sí, sí. Més val tard que mai, que hi ha gent que també havia de venir i no ha vingut. Per tant... Ja està bé. Res, doncs merci per venir, ha estat tot un plaer. Moltes igualment, moltes gràcies per convidar-me i ja ho sabeu, aquí estem. Doncs res, tanquem els ulls de Clio.